però tu l'estimes, la Sílvia. Jo vull estar acompanyat. Acompanyat. Ja va, contingut, va, l'altra vegada. Podries allargar una miqueta més la pausa. M'ha anat bé, no, avui? Sí. Doncs mira, jo penso que ha estat els dies que he estat millor. Sí, tens trossos. Com trossos? No, aquests trossos molt potents. Bueno, molt i picants. tu? Aquest costa arrencar, tu, perquè a les 7 del matí estàs una mica empanat, tu. Però jo, empanat i tot, tindràs experiència en tot això, que és igual, queda bé, no? Ai, va, mira, molt bé, ets un crac, tio, ets un crac. El meu pare sempre em diu una frase que és això d'actuar o és molt fàcil o és impossible, no? I clar, jo penso, clar, per tu sí que és molt fàcil, perquè sempre fas del mateix. Jo t'agrado. Calla. No, però jo t'agrado. Tanca, que estic maquillant. No, però jo t'agrado com a actor, nena. Jo t'agrado. Doncs hi ha gent que li agrada. Tant Joan Pere, o tant Joan Pere, o tant Joan Pere. Porta 15 anys fent el mateix. L'altre dia vaig anar a fer una funció i només sortia aplaudient. No m'han deixat dir res. Van aplaudir i me'n vaig anar cap a casa. Tu què creus que és millor actor, tu o jo? Jo crec que soc molt bon actor, però ja és igual. Tinc tanta experiència i en sé tant que per mi és el meu estat natural. Jo sóc molt bo, però jo ho soc, però de tota la vida ho he sigut. Jo ho porto a la sang. El meu pare era pagès i em va transmetre aquesta idea del teatre. Pobre home, no hi va anar mai al teatre.